La compra-venda d'habitatge s'ha crescut prop d'un 14% a les Illes aquest mes d'abril en relació amb el mateix mes de l'any passat. És una dada de l'Institut Nacional d'Estadística que, tot i aquest increment interanual, situa les Balears com la comunitat on manco han augmentat les operacions de compra-venda. S'han venut més de 1.000 propietats, la majoria habitatges usats. D'obra nova, només se'n vengueren 191. A més, del total d'habitatges comprats al mes d'abril, només 35 han estat habitatges protegits. I d'entre totes les propietats a la venda, les que més sortida tenen són les que no superen els 250.000 euros. Això pel que fa a una demanda estàndard. Si pugem el nivell i ens fixem en un mercat copsat, en bona part per compradors estrangers, ens trobam que les que es continuen venent sense cap tipus de problema són les propietats de superluxe. La demanda per part de compradors no residents es manté estable. Mallorca continua sent atractiva per adquirir una segona residència, però les economies mitjanes del nord d'Europa, tot i seguir interessades en l'illa, s'ho pensen més. Els motius ens apunten en aquesta immobiliària: l'alta fiscalitat en la compra i el manteniment dels immobles i la incertesa que hi ha al voltant del lloguer turístic. No necessàriament se va a dedicar a l'alquiler turístic. Quiere tener un plan B en el caso vea que no está aprovechando tanto de su vivienda o que necesite, por temas económicos, empezar a gestionar-la de forma econòmicament interessant. Les propietats que es continuen venent sense problema, ens diuen, són les assequibles només per a poques butxaques, la majoria estrangeres. Preus a partir del 1,5 milions en endavant, que superen fins i tot els 30 milions d'euros. Entre els residents, el preu més demandat se situa entre els 150.000 i els 250.000 euros. Això en un mercat immobiliari que continua creixent. La quantitat de transaccions que s'han fet aquests dos darrers anys és de primer nivell a l'estat espanyol. Tenim una perspectiva positiva per tot l'any 2018 i jo penso que fins l'any 2021 les transaccions aquí a Balears aniran a l'alça. Amb preus que en el primer trimestre de l'any han pujat més d'un 8% a les Illes, segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística, un punt per sobre de la mitjana nacional.